el nucli fort d'aquest any eren jugadors que l'any passat 4 o 5 estaven ja amb mi, el cadet de primera també, que eren de primer any l'any passat, van jugar la majoria dels minuts i això ara els ha fet servir bueno, que aquest any siguin bastant superiors a la resta dels rivals i són els que mantenen una mica l'equip. A partir d'aquí se li afegeixen algunes coses més en funció de jugadors, ja siguin una mica més tècnics, una mica més físics que els altres. També hem incorporat gent de primer any també perquè es faci la categoria, perquè l'any vinent siguin bastant superiors a la resta. Però és un equip bueno, que són les nostres virtuts i les hem d'aprofitar. No, el nostre equip somos un conjunto de chicos muy buenos, aunque a veces somos adolescentes y a niveles muy bajos, pero damos la talla siempre. Son buenos niños, lo que a veces, como todos los adolescentes, pues hacemos alguna trastada y luego el entrenador se cabrea, pero bueno. El meu equip, suposo que d'altibaixos, no? Dius, som un equip que quan sabem jugar a futbol estaríem molt més amunt, però estem en una edat complicada, estem en partits que no són fàcils i pues, la concentració és vital. I quan manca aquesta concentració doncs, és quan l'equip baixa i perdem partits. El companyerisme és molt bueno. Pues los puntos más fuertes son la nuestra delantera, tenemos delanteros muy buenos y la defensa también, y también compensamos con el medio. La delantera, los atacantes, los medios y también con la defensa que cuando lo hace bien, pues somos un buen equipo. Punts forts concrets no, sinó que som una pinya i doncs entre uns i els altres, no, si falla un company, doncs l'altre està allà per ajudar-lo i seguidament doncs, aquest error queda cobert. Bueno, que són les nostres virtuts i les hem d'aprofitar. En aquest cas serien bastant verticals, tenim gent nedal ràpida i hem d'aprofitar els espais. Juguem un sistema que podria ser, a vegades, es pot classificar de molt defensiu o molt ofensiu, perquè juguem tres centrals fixes i dos carrileros. Aquests dos carrileros, si tenen la vocació de ser molt físics a nivell de resistència, doncs poden estar atacant tot el rato, incorporant-se molta gent i a l'hora de defensar, doncs també defensar amb cinc, més el pivot defensiu, que és sempre que equilibra una mica. Llavors, si s'hauria de classificar una mica l'equip, seria pues, un joc que a vegades potser no és molt vistós, com pues, de tiqui-taca, com s'està de moda aquests últims anys amb el Barça, però sí que és un equip que, bueno, pues, que sap quines són les seves virtuts. Los puntos más débiles, pues que a veces no van... A veces no salimos tan enchufados, pero acabamos jugando bien siempre. Sí, somos bastante competitivos, pero algunos partidos nos falta intensidad, salimos muy dormidos. Y bueno, y luego a la segunda parte ya salimos más enchufados, con ganas de remontar, y ya nos ponemos serios. También es verdad que defensivament hauríem de ser una miqueta més forts, començant des del primer defensor que el davanter fins al porter, però bueno, no ens podem queixar. És veritat que cada jugador té la seva personalitat, però jo el que intento és estar molt a sobre els jugadors. I amb això jo crec que intento aconseguir que almenys estiguin enxufats al partit, que estiguin receptius per qualsevol jugada, segona jugada, que estiguin atents, bàsicament que estiguin atents. Tot i així hi ha problemes de concentració, evidentment. Problemes de concentració en el sentit, ostres, pues, estic molt lluny de fer-li la cobertura al meu company, el supera, no arribo, gol. Però bueno. A poc a poc sí que es costa, nanos de 16 anys, perquè tot el que la gent ha après és difícil que ho tornin a aprendre o que ho prenguin ja de nou, però bueno, a poc a poc. Pues el Quim és un bon entrenador, que lo conozco desde hace 2 años. Y es muy bueno, siempre nos pide intensidad y eso es todo, intensidad y nunca rendirnos.
Ell em va donar l'oportunitat l'any passat de jugar aquí. Jo no volia perquè estava amb els meus amics, però de seguida em vaig donar compte, no, que jo també era competitiu com ell, i doncs em va donar l'oportunitat de jugar, suposo que la vaig aprofitar i em sento identificat amb el meu entrenador. Sí que ha estat molt criticat i clar, és molt fàcil criticar des de fora, però un cop estàs a dins, amb l'edat que té, doncs no és fàcil. Dius, tothom hauria d'empatitzar una mica amb els jugadors i amb l'entrenador, perquè no són situacions força complicades. Sí, en el pràctic jo els vaig dir ja, com l'any passat, a principi de temporada, serien entrenos molt intensos, però tot en pilota. Val? Sí que és veritat que potser hem fet alguna sessió de les que portem ara sense pilota, però és, entre cometes, una miqueta de càstig perquè el partit ha estat una mica... I bueno, pues un dia se'm va passar pel cap pues, ficar-me aquí de porter a jugar a futbol. Per què porter? Doncs mira, inicialment, perquè no sabia xutar una pilota, i doncs suposo que les mans era la meva avantatge que tenia respecte als altres. Arriba, delantero. Pues intensidad, goles, ánimo al equipo cuando salimos desconcentrados y las ganas de jugar. Jo de central, defensa central. M'agrada perquè són agressius i marquen molts gols de córner. Bueno, porque es mi pasión. Yo siempre he dicho que me gustaría llegar a profesional, si se pudiera. Y juego aquí porque es el equipo donde vivo. Empezamos bien la temporada, nos manteníamos primeros, pero luego, como ya te he dicho, hubo unos partidos que salíamos con poca intensidad y bajamos un poco. Y el objetivo era la permanencia, que de momento estamos salvados y estamos en mitad de tabla ahí, a bastantes puntos de los que están en descenso. Pues estamos a media tabla y yo veo que podemos llegar muy arriba, a subir o entre los 5 primeros. Perquè tenim un bon equip. No, home, des del primer partit de Lliga ja vam començar molt bé, ¿vale? Vam començar puntuant guanyant molts partits a l'inici, i ja s'ha vist que els rivals són inferiors respecte a l'any passat. Llavors, sí que és veritat que ara hem patit un baixón, i l'objectiu que seria positiu per tant jugadors com per mi seria acabar entre els 6 primers.